I hola, bon dia. S'ha aconseguit tapar la muralla. Sí, l'Eren ha fet una mica d'Atlas, saps, el tità grec? Doncs ha fet una mica el mateix. I després, com a premi, el posen a la presó, perquè ho pugui celebrar bé, no? El que passa és que no té gaire sentit, perquè un tità posa una pedra perquè no passin els titans, però si hi ha un altre tità així una mica gros, la pot treure, no? O és que el tità de l'Eren és molt més fort? No, evidentment que el colossal, si vol, fa pim i treu la pedra. Clar, perquè tant el colossal com el veterano són persones, no? Ara, quins motius tenen? No ho sé. No ho sé. Perquè jo crec que per això han posat l'Eren a la presó, perquè diuen, epa, és un tità d'aquests que tenen consciència, saps? El que no sé és per què el pare ho manté en secret tot, saps? Vull dir, en quin bàndol està? I en Levi, no sé com es pronuncia, però espectacular, Quan salva l'Eren i l'Armin, just quan acaben de posar la pedra. Èpic. Èpic. I té pinta que el veurem sovint, perquè sembla que serà el vigilant de l'Eren, no? Per tant, bé. És una mica xulo, també t'ho diré. I un minut de silenci pel jefe, que no sé com es diu, he de buscar el seu nom, que va confiar en l'Eren, tot i que es descontrolés al principi. Sembla que està mort, crec que l'han decapitat. Sí, no sé quina mania tenen els titans en decapitar la gent. En gent quasi fa un boca a boca en un tità, però l'Annie li diu no, jo crec que no et convé. I molt fastigós la cosa aquella vermella que treuen, que ha tret un tità, perquè és com, no ho puc digerir, ho vomito, o no sé. O sigui, és com que et van donant arguments per odiar els titans, saps? Perquè et facin fàstic, i realment ho aconsegueixen. I bueno, proper objectiu, el soterrani del pare de l'Eren, on hi ha tots els secrets, no entenc? Ens veiem al proper episodi.